Els veïns de Parcel·les i Borra, a tocar de l'ermita de la Salut, estan més a prop de veure el seu barri urbanitzat. La Junta de Govern local va aprovar el passat 1 de juliol el projecte inicial que podria començar a ser una realitat abans d'acabar l'any. L'objectiu és poder dotar el barri de necessitats bàsiques com voreres, asfaltat, instal·lacions elèctriques eficients i clavegueram. A més, el projecte també servirà per delimitar una petita zona de creixement de més d'un centenar d'habitatges al cantó de Llevant, tocant amb la part ja construïda i sense afectar entorns naturals. Té moltes carències per la vida diària de la gent del barri. Fa molts anys, fins i tot dècades, que reclamen posar ordre a la situació amb la que estan vivint. I ha arribat l'hora de fer-ho. Les actuacions a Parcel·les i Borra també afectaran la mobilitat, dotant el barri de més d'una via d'entrada i sortida. En aquest sentit, el vial d'accés a l'ermita passarà a ser de sentit únic de pujada i el de baixada es farà connectant amb la vall de la Rabassada pel carrer Mercè Rodoreda. La urbanització d'aquesta zona és clau pel que fa al creixement previst a Llevant. És un entorn de desenvolupament que va lligat amb el Pla de Millora 13B i amb el Pla de Millora Urbana 34 del Nàstic. Tot això acaba de culminar tot l'entorn de la vall de la Rabassada. Té un marge de creixement en nombre d'habitatges suficientment alt com per cobrir la demanda dels propers anys en sentit ampli. Es tracta d'un projecte que formava part del POUM tombat pel TCJ i que va rebre moltes al·legacions per part dels veïns, sobretot pel que fa al repartiment de les quotes urbanístiques que hauran de pagar. Falta per veure si el veïnat en presenta de noves durant els 30 dies que durarà el període d'informació pública. La següent tasca de l'Ajuntament és acabar el projecte de reparcel·lació, pas previ a l'inici de les obres.